Els ampostins i les ampostines ja estan de festa major. Entre altres actes, el pregó i la presentació dels representants van marcar l'inici de les festivitats este dissabte. El pregoner d'enguany és Marc Warg, conegut com Guardet lo Cantador. En el seu discurs, Warg va explicar diverses anècdotes de la seva infància i va retre homenatge a la seva família. A més, el pregoner va explicar com es va convertir en cantador i es va reivindicar com a defensor de la cultura i la tradició del territori. Al seu torn, l'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, va remarcar la importància de les festes majors com a espai per a crear comunitat i consciència de poble. Les festes de la capital del Montsià s'allargaran fins este diumenge, dia 20. He estat defensant les nostres terres i la nostra jota improvisada per tot arreu on he estat. I com no, la nostra cultura i tradició. Cultura i tradició, quines dues paraules més boniques. Jo encara en diria una altra, costums, i una altra, arrels, i una altra, passió. En definitiva, la nostra manera de ser. Les festes són el millor espai per a positivar la nostra societat, per a crear relacions, per a fer comunitat i teixir complicitats, per a entendre el veí i per a compartir. I tal com vaig dir al meu discurs d'investidura, reivindico una altra vegada el dret a ser optimistes, a tenir il·lusió, a centrar-nos en allò que compartim, en els espais comuns. Si tots som capaços de fer-ho, qui guanya és Amposta i només Amposta.